L'organització no governamental, amb seu a Sant Quirze del Vallès, ha aconseguit el compromís de la població senegalesa de Tiobon de posar fi a la pràctica de la mutilació genital en nenes a través de la tasca de cooperació. Per parlar-ne tot plegat avui, contem amb la presència en directe del responsable del projecte d'erradicació, impulsor del web www.proablacions.cat i responsable també de premsa i difusió d'Acció Solidària Vallès, entre d'altres. Enric Alloza, molt bona nit i gràcies per acompanyar-nos. Hola, bona nit. I també li acompanya el president d'Acció Solidària Vallès, Teo Erruzo. Molt bona nit i gràcies per acompanyar-nos. Bona nit. Senyor Erruzo, acord històric. Sí. Després de treballar bastants anys, portem ja 5 anys treballant a la zona i de portar a terme projectes de cooperació. El tema de l'ablació era un tema que ens preocupava bastant i degut a la falta de comunicació, perquè la societat africana és una mica complicada, no teníem un marge de confiança per començar a treballar-hi. I aquest any, després de contactes i accions relacionades amb aquest tema, hem aconseguit a una petita població de Tiobon, que és a Senegal, un acord de compromís, sobretot de les autoritats i els imams, i les dones que fan aquest tipus de pràctica. Per què accepten les dones d'aquella zona aquesta pràctica de l'ablació? Bé, aquesta és una pràctica que els egipcis ja practicaven, està documentat des de fa 2.500 anys. Aleshores, això, els diola, que són una de les ètnies majoritàries a Casamance, juntament amb el mandinga i els balant, practiquen l'ablació des de temps immemorial. Pensem que no hi ha documentació escrita al respecte, però aleshores és una pràctica que les dones practiquen des de fa... Si nosaltres convencem a les dones que ho practiquen, que no practiquin l'ablació, els homes no s'hi posaran en contra. Per assolir l'acord, senyor Erruzo, com ha anat tot el procés? M'imagino que ha estat complicat. Sí, és complicat. Com t'explicava abans, en els 6 anys que portem la nostra secció cooperant a la zona, en principi la població et veu com una persona estrangera i costa comunicar-te amb elles i, a més, que t'exposin aquells temes que ells tenen tan assolits i obrint-nos a la gent ens coneix i hem aconseguit que ens expliquin aquestes coses. Poder coincidir amb les responsabilitats i, sobretot, aquest compromís de les dones que ho fan. Són les dones grans que ho fan. Nosaltres cooperem amb elles i amb ells i ells cooperen amb nosaltres. Jo vaig tenir el compromís, la dona que practicava l'ablació, la dona més gran que practicava l'ablació, companys, que segueixin col·laborant amb nosaltres, que ens agrada molt el que esteu fent per nosaltres en aquest poble i digue'ls-hi ben tranquil que nosaltres no practicarem més l'ablació. Va ser un moment molt emotiu. Objectiu complert o encara queda molt per fer? Hem donat la primera passa. Els grans camins comencen... Proablacions.cat va néixer justament per això, per ser un lloc on nosaltres aquests documents els tenim penjats a internet. És un document que està redactat en francès. És un document que serveix per Tiobon o serveix per qualsevol... Aquests documents que havien en imatges. Que serveix per qualsevol població de Gàmbia o qualsevol població de Senegal o qualsevol població del món. Els hi ve a dir això. I aquí hi ha les signatures dels responsables del poble, fan un primer... A Tiobon s'ha erradicat, però poblacions com Tionquesil, com abans deia el company Teo, a Tionquesil ja tenim també la signatura de la gent que treballa a l'hospital, de l'alcalde de Tionquesil, que l'alcalde de Tionquesil, a l'Ensems, treballa al govern de Senegal i tenim un contacte amb ell per treballar per tota la... no solament per la població de Tionquesil, sinó per tota la comarca. Tionquesil és la capital. A Diatacunda és una zona de població mandinga, de població balant, que encara practiquen més l'ablació que no passa als dioles. Continuarem parlant d'aquest tema, Enric Alloza, impulsor d'aquest web, de www.proablacions.cat i, entre d'altres, senyor Enric Alloza i Teo Erruzo, president d'Acció Solidària Vallès. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat aquest